L'art urbà, si el tanques en una galeria, ja no és art urbà, és art a la galeria. I ens agradava el fet de veure un camió circular. La idea de l'art urbà, la gràcia és que te'l trobes i t'impacta. Les galeries convencionals, tu vas a la galeria i veus art. L'art urbà no funciona així. L'art urbà tu vas pel carrer i de sobte et trobes o una firma o et trobes una obra d'un artista que ha decidit pintar en aquell espai. La galeria aquesta com funciona? Sí que te la pots trobar, però tenim l'avantatge de tenir una aplicació conforme la podries anar a buscar. Comencem a fer projectes el 2009 i Rebobinar neix una mica a partir de la normativa del civisme del 2005-2006. No? El fet de que l'Ajuntament no trobés una solució a tota la creativitat que hi havia a la ciutat de murals i de grafitis, incloure el prohibir el pintar al carrer dins de la normativa de civisme va provocar això, una censura cap a tot el món creatiu que volia expressar-se a l'espai públic. Aleshores, a partir d'aquí nosaltres comencem a dissenyar projectes de tal manera que per una banda els artistes trobessin un espai on poder pintar de forma legal, la ciutadania veiés una alternativa a la censura, no? I veiés obres més elaborades que grafitis i tags, i per altra banda desmuntar una mica aquests sistemes de censura que havia creat l'Ajuntament i de poca creativitat al final de dir no a pintar l'espai públic. I a partir d'aquí comencem a generar projectes de murs legals, festivals, tallers a les escoles, tot amb una estratègia de mostrar aquestes línies. Mostrar que qualsevol persona, entrant a les escoles, qualsevol nen en un futur podria estar pintant al carrer, per tant, quan veus una persona al carrer podria en un futur ser el teu fill. Quan vam començar a generar el festival d'art urbà, explicar la ciutat, la intenció era explicar la ciutat i el procés transformatiu de la ciutat des d'un punt de vista artístic, des d'un punt de vista creatiu, i acompanyar aquesta transformació urbanística de la ciutat, en el cas de la presó Model, en el cas de les Glòries, en el cas del carrer Pere IV, en el cas de Can Ricard, elements que es transformaran, s'han transformat, esperem que tots es transformin urbanísticament, acompanyar-los des d'un discurs artístic, des d'aquesta visió de transformació, que tots els artistes puguin explicar com s'hauria de transformar. I sobretot el fet de fer un festival, atraure a persones que mai anirien en aquests espais, atraure'ls des d'un punt de vista de festival, des de gaudir de l'espai amb una visió totalment diferent, amb una performance al voltant d'aquest element arquitectònic totalment diferent. 5 edicions hem fet. 5 edicions, 5 ubicacions. Llavors, el festival en si es diu Ús Barcelona perquè és donar ús a un espai en desús. I la base de tot el festival consisteix en aquest element. O sigui, si anem a transformar, per exemple, hi ha un procés de transformació, un procés participatiu de transformació de la Model, el que nosaltres fem és recollir tota la informació de memòria històrica d'aquest element, fins i tot dels processos participatius a futur en què es transformarà aquest espai, i oferir-ho als artistes. I no només el festival consisteix en pintura, sinó en totes les visions al voltant d'aquest espai, des de conferències sobre aquest espai en diferents línies, des d'instal·lacions, des de pintura, des de música. Al final era des de mercat, és transformar un espai que té una dinàmica única, que potser és de pas, que potser és de visita en silenci, a un espai on cridi molt més l'atenció. En el cas de la Model és un cas d'èxit, per què? Perquè l'Ajuntament un cop des de la Generalitat se li va fer el traspàs de la Model, se li traspassa la gestió de la Generalitat
a l'Ajuntament de l'espai de la Model i ells van obrir la Model a la ciutadania. En tot aquest temps em sembla que van passar 7.000 persones. Nosaltres amb 7 dies de festival vam fer passar 30.000 persones. S'hi faran equipaments, s'hi faran escoles, etc. Vull dir, al final aquest procés participatiu, en principi, l'haurien de decidir veïns i veïnes, tot i que està tutoritzat per una entitat contractada per l'Ajuntament. Per tant, el poder de decisió d'aquest procés participatiu està encaminat, però sí que almenys el fet de comunicar el projecte als veïns i veïnes els fa partíceps d'alguna cosa. Sí, dins de la Model hi ha diferents... De fet, hi ha un reclús molt conegut, que era un dels que havia atracat més bancs a Barcelona, que fa xerrades i que fa visites a la Model, ell de forma individual per dins la Model. I queda amb gent que el contacta i li fa la visita explicant-los la seva experiència de viure a la Model, i és un tio molt, molt conegut, és un dels atracadors de bancs més coneguts de Barcelona. Bueno, ara la seva feina és explicar el seu passat. Memòria històrica i a part des d'una visió molt personal. Nosaltres, per exemple, a la Model, una de les xerrades era... La Model va ser durant 9 mesos presó de dones, una de les ales, i tots els nens que havien nascut a la Model eren donats en adopció. Llavors vam portar una dona que havia nascut a la Model i que explicava que era ser un nen, se li diuen nens robats perquè no coneixen els pares. I explicava això, que ella finalment havia conegut sa mare i explicava quina relació tenia ella en el fet d'haver nascut en una presó. Bueno, de fet, el govern socialista va ser qui va treure la normativa de civisme i va fer la normativa inicial, que és la de paisatge urbà, que limita i que unifica tota la ciutat i tot el paisatge urbà. Vull dir que això està... La limitació aquesta ve des d'un govern socialista en aquella època. Al final aquí hi ha hagut molts interessos i mai hi ha hagut un interès en l'art públic. El principal problema de l'art públic és que qui ho paga, això, no? Al final és un element, és igual, parlem d'escultura o parlem de pintura, però és un element visual a l'espai públic, en una superfície, en un edifici, que ho gaudeix tota la ciutadania, però que costa molt finançar-ho, no? Perquè l'Ajuntament, en aquest cas, l'Ajuntament de Barcelona no hi ha un interès en finançar aquests murals, perquè tenen uns costos molt elevats i hi ha sobretot tot el dubte de manteniment d'aquesta pintura, perquè a vegades costa més restaurar que fer un nou mural, i encara jo crec que no sé si estem o no estem en aquesta fase. Però jo crec que el principal problema ara mateix no és els espais, que al final els estem trobant, sinó és com es finança, com es genera aquest ecosistema de murs de gran format a la ciutat. La gran majoria de ciutats està finançat o únicament i exclusivament per l'Ajuntament o patrocinat per marques. Llavors, aquí a l'Ajuntament de Barcelona hi ha una limitació, és un ajuntament amb molta limitació a la publicitat i a l'apropiació de l'espai públic per part d'empresa privada. Per tant, ells s'haurien de fer responsables, si poses aquesta limitació i no dones una alternativa, t'hauries de fer responsable del cost de la producció de murals, perquè si no el que estàs fent és, vale, no et dono aquesta forma de finançar-te, però tampoc et dono una alternativa. O sigui, el fet de no finançar amb diner públic els murals de gran format no deixa de ser la mateixa línia de prohibir murals de gran format, perquè no segueix sent la normativa del civisme. Per què? Perquè no limita, doncs no deixa de ser una limitació en aquest aspecte, però que es anirà solucionant. Aquí hi ha molts dubtes en quant a els artistes. El Banksy no utilitza l'espai públic com a... O sigui, no intenta cobrar de l'espai públic, sinó que cobra de la producció, de la seva pròpia producció. Llavors,
al meu entendre, ell utilitza l'espai públic com a espai de comunicació per vendre el que ell produeix al seu estudi. Llavors, al final no deixa de ser és una empresa i és el seu mecanisme de venda, no? És produir a l'espai públic per cridar l'atenció sobre el seu producte més col·leccionable. No? Tot i que obres seves a l'espai públic han sigut retallats trossos de mur per emportar-se'ls i vendre's a galeria. Però és un cas extrem. I estem parlant d'una persona excepcional que lidera una indústria. ¿Llamar? Sí. Hola Juan, soy Blue. Hola. ¿Tiene los colores en tu carro, no? Sí, gracias. Los pequeños, ¿vale? Muchas gracias. Chao. Estas pinturas del PSOE llevaban 20 años ahí. Era cuando empezaba el PSOE y el PPC y la verdad se les habían olvidado un poco limpiar este muro. Me parece muy bien que lo blanqueen. Pues no sé, a mí me parece como una boca grande. No sé, que no tendría que estar en la pared porque si estuviese en un cartel estaría mejor. Pero mejor, si es un dibujo publicitario, mejor. Porque los grafitis no gustan mucho. Bueno, depende de quién los mira, porque si no... Bueno, si tú veis los cuadros de Goya, Picasso y Velázquez y todos esos cuadros abstractos que no tienen ni pie ni cabeza y pagan verdaderas fortunas por eso... Parece una ballena, ¿no? Sí. Una serpiente o algo. Una boca. Pues... es una ballena. Pero puedo decir lo que les falta. Y les faltan los dientes porque no están bien puestos. Y la ala aquella de abajo no está bien tampoco. Una ballena, ¿no? ¿O no? Una ballena con escamas de cuadrado. ¿Quiere grabar otra cosa? Pues en una tacita metí y las manos y saqué el corazón de la cordobesa que nunca lo olvidaré. Pues me puedo imaginar que puede ser una pila de hojas de libros, de libretas, lo que sea, que están sobradas por una corriente de mar o de aire o lo que sea, y van cogiendo una forma según corre el aire o el agua. Es una ballena medio mezclada con un lagarto, ¿no? Lagarto ballena. ¿Le pondrá muchos colores? ¿No sabes si le va a poner colores? Pues lo suyo es ponerle colores, porque donde hay colores hay alegría. Ya está, querido más. ¿Canto? Por culpa de tu cariño, lo que yo estoy padeciendo. ¿No tiene cola? Sí que tiene, no ves esa pintada. ¿La pintarán? La pintarán nada más con eso de los cuadrados. Está bien, pero le falta color, ¿no? ¿Qué exactamente para qué es? Pues yo cuando sea mayor me pienso hacer lo mismo. ¿Qué ves, Coco? Una ballena y ya está. ¿Y tienes permiso del gobierno? El tiburón y el osito. Algo de naturaleza, ¿no? De verde. Orca. ¿Qué es esto? ¿Una sardina? Verde. Que anuncie algo. Que pintan todo. Y dice que dan, no sé si es $500.000 de premios, y me parece que el programa se llama Hágase usted millonario a un momento o algo así. Una contradicción. Controversial. Como verde y con euros. Veo un tiburón que nos quiere comer, que nos va a comer, que se alimenta de eso, de billetes. Pero que en el Carmelo a los comunistas nos coma un tiburón, me está cayendo como una patada en los laderos. Bueno, ahora ya veo la cola. Yo para mí que es una ballena. Sí, hombre, a veces el arte lo tienes que ver dos veces. No sé qué quiere decir esto. O sigui, no tinc molt coneixement sobre aquesta obra, O sigui, tinc coneixement de que però va venir ell a produir-la, es va donar un permís des del districte d'Horta-Guinardó, però no hi havia finançament, vull dir, es van comprar les pintures i es va produir, ja està. Sí, aleshores, Blue potser no és tan comercial, com si diguéssim, o no té una línia tan comercial com Banksy,
però al final també fa aquest tipus de projectes, no? Vull dir, ell pinta, o sigui, ha sigut conegut a l'espai públic i comprat a l'espai privat. Aleshores, o sigui, al final és com empreses més socials o empreses menys socials, no? Empreses amb una línia més mercantil o empreses amb una línia més social. Jo crec que, però al final tothom està fent ús de l'espai públic, no? Aleshores, jo crec que aquí hem d'acabar de veure i hem d'acabar d'entendre i acabar de graduar que és un artista, que és una marca, que és una productora, o sigui, s'està creant, jo crec que és l'ecosistema i estem acabant de veure quin és el nostre paper en tot això, vull dir que és una cosa que el 2000, quan vaig començar jo, ningú pagava per fer el que faig ara. Ningú, o sigui, el que jo feia ara no tenia ni nom. De fet, no treballava ni d'això, jo treballava d'altres coses i això era el meu hobby. Bueno, no sé si són vasos comunicants o és ús del mateix suport. El grafiti és il·legal, el grafiti són lletres, el grafiti es pinta trens, el grafiti es fer un tag. Per mi, tal com jo l'he entès, el grafiti és il·legal, no es demana permís i es pinta a l'espai públic. Sí, aquesta part no m'hi fico gaire perquè això és més de gent que estudia el fenomen o que jo al final soc productor. Parlar del que faig em costa molt en quant a no sé catalogar-ho. Jo produeixo i a part faig coses tan dispars que no em paro a pensar quin nom té, sinó quina repercussió té. El nom, anar a buscar la línia aquesta de dir això és art urbà, a mi m'és igual. O sigui, a mi el que m'importa més és la repercussió tant a la societat com al territori, com a l'artista i veure quan això passa quins resultats té. Clar, des de la perspectiva meva, o sigui, totes les institucions han estat molt tancades, no? És com les galeries als museus, s'han centrat en el seu espai, en el seu entorn, en les seves parets, no? I potser han donat l'esquena a lo que és l'entorn. Al final, el centrar-te tant en la producció de dins i no mirar cap a fora, et fa que a fora no et mirin. I per això l'art urbà o els projectes que fem tenen tanta repercussió, perquè no miren endins, miren a fora, i miren a fora 24 hores, perquè la permanència és constant. Sempre poso la diferència de festival entre el Primavera o el Sonar o nosaltres. Nosaltres, quan el nostre festival dura 24 hores, 365 dies de l'any, perquè deixa una impregna visual. La música, com a molt li deixarà sort a un tio durant 2 o 3 anys, però no deixa un resultat a l'espai públic de forma permanent. Per tant, jo crec que això no parlo només a nivell visual, vull dir que també es pot fer a nivell personal. Si tu, al teu entorn, al teu barri, els ajudes i els hi dones suport des d'una institució, ja sigui un centre cívic, té molt més engagement, té molt més reconeixement per un veí, un centre cívic o un casal d'avis, perquè li està donant una activitat constant, no? I estàs ajudant-los a millorar. Si només... Això és com els processos participatius, no? Pensem un procés participatiu i l'oferim al barri, o mirem què està fent el barri i els hi millorem el procés participatiu que estan fent ells, no? Escolta, jo vull... Exemple clar. Carrer Pere IV. Em truquen des de l'Associació de Veïns del carrer Pere IV i em diuen: escolta, Marc, que volem transformar urbanísticament un carrer. Volem passar de 4 carrils de circulació a 1. Això són uns veïns que tenen un projecte. Com nosaltres, des d'una entitat, els podem donar suport, no? Vam dissenyar una campanya de comunicació visual per ells, no? Els vam ajudar a que fessin un fotocall al barri cada diumenge, on anàvem passant veïns, anàvem fent fotografies. Mentre els feien les fotografies els informaven de que si es volien associar en aquest canvi urbanístic, i després vam agafar totes aquestes cares i les vam pintar a tots els tancaments dels comerços d'aquest carrer. El que pretén és buscar la complicitat de tots els agents del barri. Precisament d'alguna manera és una mostra del que volem, del que pretenem fer a Pere IV.
Doncs encara va tenir més repercussió, perquè eren 24 hores, aquest propi veí que tothom coneix, perquè és, hòstia, el del colmado, hòstia, el pare de no sé qui, està allà present i tothom anava a parar a aquesta taula. Doncs finalment, al cap de 3 anys, es va transformar urbanísticament aquest carrer. Va passar de 4 carrils a un carril. Doncs els processos participatius, moltes vegades, la problemàtica principal és que tu dius, escolta, jo vull fer això, però el barri potser no ho vol fer, no? Llavors, tu el que estàs fent és dirigir una cosa que tu vols fer, intentar afiliar veïns a veure si volen participar en aquest canvi urbanístic, com per exemple la Model, no? La Model ja hi ha un protocol que es necessita un parc, es necessita una residència de gent gran, es necessita un equipament i es necessita una escola. Doncs ja saps que tens això allà. Després, els usos, hauries de veure quins usos s'estan utilitzant al diferent barri i agafar aquesta societat activa i donar-li suport perquè ho dirigeixin ells. Però els processos participatius com tutoritzats o dirigits no avancen, perquè un cop s'acabi el finançament, l'entitat gestora se'n va i a buscar un altre projecte a gestionar. Comunicar, o sigui, el problema també és la comunicació, no? El format clàssic de comunicar a través de lones, a través d'anuncis de publicitat, a través del format de sempre. I això al final no deixa de ser com quan t'envien la targeta de Telepizza a la bústia que acaba a la basura comunitària que està dissenyada per tirar aquestes coses que tothom t'envia, no? Hem de canviar la forma de cridar l'atenció i personalitzar-la d'una forma molt més personal. I des del sector cultural s'ha de fer, perquè és l'única forma de fer-ho personal. Aleshores, impactar en el territori explicant què està passant a dins per atraure nous públics o perquè la gent que ja no veu aquest element del Liceu sent veí i ja no el veu ni com a element, saps? És un element arquitectònic més que passo per allà i és, però no hi han tingut mai un interès. Has d'aconseguir captar l'atenció d'aquesta gent, has d'aconseguir que algun dia vulguin entrar dins i veure què hi passa. I l'única forma d'atraure aquesta gent no és enviar-li una carta o fer-los una reunió, sinó fer-los viure des del seu espai, que és per on passen al voltant, o cases seves o centres cívics, explicar-los què estem fent aquí i per què haurien de ser-hi. I fins i tot, potser, modificar el que està passant dins del Liceu. Modificar a nivell de... potser és que la gent del teu, en el cas del nivell cultural o el nivell d'acceptació del to amb el que em parles, està aquí i la persona que vas dirigida tolera aquest. Tot això és una educació, tot això és un procés que tu acceptes arribar-hi, però no ve de cop a l'interès. Aleshores, s'ha de partir d'aquesta gent que vol. Els meus veïns, al meu barri, quin és? Llavors, o fas un estudi sociològic i busques aquí què passa... Això sí que deu ser... Obrir-ho més és el que va fer el Primavera i el Sonar, que és, nosaltres privatitzem un espai i oferim un contingut exclusiu a la gent que paga, però farem concerts gratuïts i elements de captació de nous públics. Llavors, això és el que va fer el Primavera i el Sonar, obligat per l'Ajuntament, que és sortir al carrer a oferir concerts i elements... I aquest és el punt de canvi. Jo crec que aquest és el punt que l'espai tancat s'obre, que és jo surto i t'ofereixo un tast del que podràs trobar, i un tast adaptat a tu, que no ets la persona que pot pagar 250 euros o 300 euros per entrar al Primavera. Ells rebien una subvenció des de l'ICUB, des del Departament de Cultura, i també es va decidir passar-ho a promoció econòmica, que aquest finançament que se'ls dona des de la institució de l'Ajuntament ja no és cultural, és promoció econòmica, i per tant, com a promotor econòmic de la ciutat tens unes obligacions cap a la pròpia ciutat. No sé, jo no vaig molt, No, perquè nosaltres també érem especialistes, agafàvem gent
de diferents àmbits. Llavors hi havia un comissari de la música, hi havia un comissari de xerrades, hi havia un comissari d'art urbà. Llavors, jo al final sóc l'organitzador, però hi ha comissaris especialistes en cada una de les dinamitzacions de l'espai amb diferents llenguatges. Curators, Bueno, no, a veure, al final és un festival que el pressupost que movíem era molt baix, aleshores són amics. Però clar, dintre del sector dels amics, amics, família i nòvia, vull dir, dins d'aquest sector tens gent molt vàlida amb un coneixement de música que és molt elevat. Aleshores, donar-li l'oportunitat també a persones que tenen un gust musical i sobretot contactes, perquè al final és un festival que s'ha mogut amb contactes, de dir, escolta, i que el coneixes, el curator aquest, coneixia tots els músics perquè eren amics seus. Aleshores, era molt més fàcil de dir, escolta, que estic de curator en aquest festival, veniu-vos, és un festival on no es cobra entrada i us pagarem 300 euros, no sé quan era, però veniu, esteu una hora i mitja tocant i tothom li feia il·lusió venir a tocar la Model i en els llocs on hem tocat, perquè és el primer cop que es muntaven coses així. Al final, el que m'agradava del meu festival és que no era un festival reglat, no era un festival amb grans noms ni amb grans persones darrere, o sigui, jo sóc el director del festival i no tinc formació de gestor cultural ni res, saps? Jo sóc tècnic audiovisual, vull dir que al final, i fotògraf, i vull dir que són persones amb molta motivació fent coses que els hi agraden, en espais únics. Aleshores, no és grans noms com el director del Sonar o el Primavera, que tenen un recorregut a nivell musical, sinó gent que li agrada una cosa i ho fa. Llavors, per això jo crec que va funcionar també. No, que segurament es pot seguir un patró, però no hi ha un patró que puguis replicar. A què em refereixo? No, mira, va fer això, després va fer això, després va fer això, però és un recorregut d'elements que et trobes que saltes. Ja està. O sigui, és molt difícil dir, escolta, anem a generar un artista. Com es genera un artista muralista? Hòstia, de zero. Com el anem a moldejar? Podem donar-li patrons a 200 persones i potser hi ha 3 que arriben a ser muralistes. Minamada, el Zosen, el Kenor, el Jorge Gerada, el Sixe, l'Ariz, estem parlant de Barcelona, Catalunya, àrea metropolitana, que va començar fent art urbà, de fet aquests noms van començar fent grafiti. A través de generar aquests espais de canvi constant en els murs, de murs legals, ha començat a haver-hi un interès en aquests elements artístics, gratuïts, a l'espai públic, i el fet que sigui tan canviant ha generat un interès a molta gent d'anar-ho a caçar, a ser l'únic o a ser dels pocs que tindrà aquesta fotografia únicament feta per ell. Llavors han sortit el fenomen de caçadors d'art urbà, que és gent que es dedica a anar a tots els murs legals a fer fotografies. Llavors, aquí hi ha un altre element, que és té molt més interès un mur legal per el canvi constant que un mur de gran format, perquè el mur de gran format, al cap de 2 anys per tothom és una farola i tothom ja el té fotografiat, tothom. Però el mural de petit format de mur legal és espontani i no saps quan passarà, ni quan s'anirà. Llavors aquesta inquietud i aquest canvi constant és el que a la gent li genera ansietat, de gent que cada dia passa per tots els murs de Barcelona i és la seva obligació. O sigui, s'ho ha pres com a una obligació, abans d'anar a la feina i després de sortir a la feina a veure què hi ha nou. I mirant a tots els altres fotògrafs per si ells tenen la fotografia d'algú nou en quin mur. Llavors, s'ha generat com una psicosis d'això, de com hi ha tant canvi, perseguir-ho. El cas del Rock Black Bloc, a les 3 Xemenelles, és un cas
d'exemple de canvi constant, no? És igual qui ho borrés, no? Però el pinta per un missatge, ho borra el matí següent l'Ajuntament, ho tornem a pintar al cap de 2 setmanes amb Franco i els 2 reis i ho borren al cap de 3 dies, no? És aquest canvi constant i aquesta... Però això és un cas de borrat discrepant o borrat que no és la metodologia. La metodologia és que ve un artista després i ho borra. I no passa res, i és lo normal, i és lo acceptat. Sí, a nosaltres ens van trucar després a posteriori, abans, dient, és que no tenim ni idea què ha passat. Bueno, allò va ser la tormenta perfecta. Allò va ser, no? Vull dir, eleccions al cap de setmana següent, bueno, molts interessos polítics, un tema complicat com és tocar algun dels 3 eixos, que és justícia, el rei i policia. Vull dir, clar, bueno, va ser i és algo interessant a estudiar en un futur. Bueno, aquí es torna a anar a la part aquesta exclusiva de fer-ho personal, no? D'aquesta part de comunicar d'una forma artística i cultural, que és l'única forma que no és metòdica, no? Al final un anunci, una publicitat, una lona, no és gens personal, ho ha fet un dissenyador i es pot replicar idènticament igual. Si contractes una obra d'art, tot això és únic, és irrepetible, és exclusiu, no? Tu pots tenir una còpia o una fotografia d'allò, però no és l'original, no? Aleshores, bueno, jo crec que es tracta de fer això, de fer accions úniques que la gent entengui que ha de pagar per aquest valor únic. No? Si aconseguim que el Liceu faci obres úniques a cada edició, a cada espectacle, que hi hagi un element que no es tornarà a repetir mai, fins i tot hi haurà persones que voldran anar-hi cada dia. No? Jo crec que hi ha aquest joc de dir és que el que veuràs avui només es pot veure avui. Que entenc, després hi ha un problema de que quan més ho mecanitzes, econòmicament és més sostenible, no? Si cada cop ho has de fer individualment únic, però potser dintre de les 50 sessions hi ha una que es pot fer diferent, o es poden fer petits detalls que canvia alguna cosa que la fa especial, no? Que la fa molt personal, que la persona que ho hagi viscut ho expliqui i expliqui com aquella història única que només has viscut tu amb els teus amics, no? O amb la teva família, o amb ton pare o amb ta mare, que és el teu record, no? Llavors, és com les sèries, ara jo em poso a pensar totes les sèries que he vist a Netflix i a HBO i no me'n recordo a ninguna. Per què? Perquè és la mateixa pantalla, el mateix format, el mateix horari i no em sobta res perquè no m'interpel·la, no em canvia res, és un entreteniment. Jo crec que tot el que sigui entreteniment passarà a l'oblit perquè no ho retenim com una experiència que ha passat única. Scroll infinit, això és l'escroll infinit, no? El fet d'anar tirant i que no s'acaba mai, i cap a dalt, i xut, va sortint merda. Aquí hem d'aconseguir que paris, que et centris, que el consum sigui baixar, expectar i aconseguir que la gent, aquest element que li donis, vulgui saber més i evolucionar-ho molt més, no? Que diguis, hòstia, nosaltres ara, per exemple, del Rock Black Bloc, farem unes xerrades d'aquest tema amb tots els participants, el rock, l'Ajuntament, farem unes xerrades per evolucionar aquest tema, per explicar com va anar, per explicar i no enquistar-nos en qui va borrar, sinó explicar legalment què significa borrar i per què no s'havia de borrar. I posar altres exemples que han passat a Barcelona, que han passat desapercebuts, però que tenien la mateixa metodologia. O sigui, al final, a nivell, jo veig que hipotecar un espai amb una obra i un artista és excloure qualsevol producció futura. O sigui, si pintem totes les façanes amb... És igual, posa un artista, és igual 100 artistes, i els 100 artistes que vindran demà, on van? No? Al final, hem d'aconseguir fer ciutats que siguin moldejables, que siguin efímeres, perquè el que ara pensem
que està correcte i que està ben dit, o que m'estàs gravant i que jo potser he dit alguna paraula que no havia d'haver dit, perquè en un futur el que he dit és il·legal o és políticament incorrecte. Aleshores, hem de ser flexibles amb el passat per acceptar que hi havia formes d'expressar-se o formes de dir les coses o visions que ara no acceptem però es van dir en unes condicions i en una situació de passat, i acceptar que el futur s'ha d'anar teixint constantment. Aleshores, si fem una cosa rígida com és l'urbanisme d'una ciutat, no? Que és faig un edifici aquí i això serà per sempre, i aquesta és la institució, no? I això és el Pedrot. Si dissenyem la cultura com a pedra, la hipotequem. Ha de ser totalment fotografiable, col·leccionable, estudiable a futur, però el futur totalment incert i totalment moldejable. Sí, jo crec que aquí hi ha una cosa a mirar, que és com en aquesta digitalització del món es segueix finançant i repercutint a la societat des de l'empresa privada de forma equitativa, que és una mica el que s'està intentant fer a Austràlia, de posar-li un impost a totes aquestes grans empreses digitals. Com si d'aquí treus 200 milions d'euros, pagues els impostos de 200 milions d'euros perquè els has guanyat amb els ciutadans d'aquí. O sigui, la riquesa generada d'un lloc no pot ser que estigui a la nube i que jo aquí et pago 10.000 euros d'impostos, saps? Per què? Perquè els youtubers ho veuen i diuen anda, vete por ahí. S'ha de localitzar, perquè tu estàs físicament en un territori. Llavors tu crees contingut en un territori i aquest territori és el que ha d'enriquir. Jo que aquí ja m'estic tirant a la piscina perquè de polítiques econòmiques no tinc ni idea, però jo crec que hem d'aconseguir que si tu crees en un espai tinguis uns beneficis també a l'espai, i al final com a creador i com a productor jo veig l'esforç que em suposa a mi arriscant el meu temps, perquè ningú te'l paga quan crees, ningú et paga. Quan ets autònom o quan ets empresari, ningú et paga tot el temps que tu perds. I assumeixes tu tot el risc, però després tot el benefici sí que té uns impostos igual que tothom, o fins i tot més cars. I tu en aquesta part no... Llavors, clar, que et vulguin cobrar tants diners i que no els hi cobrin a les empreses digitals, jo entenc que la gent se'n vagi. Perquè dius, tio, jo aquí estic fent un sacrifici, si puc deslocalitzar la meva producció, jo me'n vaig. Perquè, tio, sobretot aquesta gent que crea el contingut ell mateix i que l'empresa és ell mateix, bueno, jo crec que aquí és l'administració pública que ha de decidir com es fa, o sigui, s'han de posar les piles, el que passa és que l'administració pública té un nivell de cintura i de projecció tan lenta que per això no és compatible amb una empresa que evoluciona a aquests nivells de rapidesa i que té els millors. O sigui, tu quan pagues economistes, advocats i juristes, que són els últims de carrera, els més espavilats de tots, i els hi pagues un pastizal a aquesta gent, treballen 24 hores perquè van a full, perquè es juguen al seu lloc de treball cada dia i van a comissió també. Aleshores, hem de distingir el que és la part productiva econòmica i la part consumible de cultura. Llavors, aquí hem d'aconseguir que la part econòmica tingui un impost que financi a la part cultural. O sigui, per exemple, com el tabac i l'alcohol. El fet de vendre tabac i alcohol a Espanya té un impost que va directament, a salut. És aquest impost que es paga on tu afectes. I a Canadà, a Toronto, tenen el mateix exemple amb l'art públic. Hi ha un impost a tota la publicitat d'espai públic i es cobra un 10% que va directament a art públic. O sigui, tu tens una repercussió en un canal, doncs aquest canal té un impost directe que beneficia a tota la ciutadania a qui has estat impactant en publicitat. Llavors és una forma de finançar la cultura a través del mateix impacte econòmic. Llavors, s'han de trobar aquests canals, s'ha de trobar aquesta forma, i després també les institucions han d'entendre que els gustos canvien, que el públic
que abans era majoritari o elitista, potser ara es modifica, no? Potser coses que abans eren de gran consum, com el teatre, no? Ara s'estan traspassant a un altre vessant. Llavors, igual que les galeries, no? Igual que els museus, hi ha elements que potser han d'entendre o que transformen una part del seu producte o del que ensenyen, o desapareixeran, perquè no serà sostenible, perquè si et venen 100 persones al Liceu, com defenses que s'ha de seguir pagant amb un benefici només de 100 persones? No. O sigui, tu al final, si tu vols rebre diners públics i vols tenir una representativitat, has de tenir una gran part de la societat que et defensi. Si són 100 persones, potser tens la sort que són 100 persones que són 100 polítics, i aquests 100 polítics volen que estiguis, vale. Però a la que algun ja deixin de ser polítics, aquí se t'acaben els diners. Té poc recorregut, o sigui, tu al final has de posar, sobretot si és cultural, no has de pensar a nivell econòmic o a nivell producte, sinó que has de pensar en el consumidor. O sigui, jo crec que a nivell cultural hem de començar a pensar com si fóssim una empresa. Què li vol al nostre consumidor? Què li agrada al nostre consumidor? Anem a fer que el nostre producte sigui consumit pel màxim de persones o per un grup sostenible que pugui sostenir el producte. Llavors, és dur mirar-ho així, i després anar-lo educant. O sigui, posem-nos en el sector de l'alimentació. El fet que la gent hagi entès que pagar més car per segons quin producte ecològic és més beneficiós per tu ha costat la vida. Entendre que el pollastre ecològic, al llarg del temps, que com no porta medicaments o només porta una vacuna, és indispensable si vols menjar pollastre, o que el tomàquet que tu compres, si el compres a temporada i el compres de proximitat, té sabor, o sigui, i sí, val una mica més, però és que té sabor, aleshores, és una tendència a futur, o sigui, és una tendència a futur, però aquesta tendència a futur s'ha de començar a fer també des de les petites empreses, des de les cooperatives, s'ha començat a generar. I ara comença a ser una moda, comença a ser una tendència, comença a ser mainstream, el fet de dir no, és que ara jo no puc prendre tomàquet, o sigui, ara no és època de tomàquets, els tomàquets que estem prenent no es poden prendre ara. No, o sigui, a nivell cultural encara no estem en aquesta fase. O sigui, encara, per què? Perquè les institucions que tenen la capacitat econòmica de fer aquest canvi no l'estan fent. Ho estem fent des d'entitats individuals que liderem una part que ningú ens mira i que ho fem per diferenciar-nos de la part gran del sector cultural. Però ho estem fent d'una forma totalment alternativa. Fins que les institucions no vulguin fer el canvi, serem... El trap, a part, el trap, o sigui, ja arriba una generació que no l'entenem, o sigui, jo vaig flipar el primer cop que vaig sentir trap, vaig dir, què és això tan cutre? Perquè era així, vaig pensar, hola, vaya col·legues allà fumats, amb birres, que fan coses, que es graven amb el mòbil i ho pengen a internet. Vaig pensar, que cutre, no? Però mou, o sigui, aquest nou sector de gent que consumeix aquest tipus de música la representa, i ens hem d'entendre com incloure això i nosaltres entendre-ho. O sigui, nosaltres ens hem de posar a entendre-ho, perquè és que si no, el trap es menjarà tot. Interpel·lades i exclusives. O sigui, hi ha una part d'exclusivitat, que és puc pagar i llavors jo accedeixo i no pot accedir segons qui, no? En barris, jo puc comprar aquest barri i sé que en aquest barri només serem gent com jo que podem comprar aquí, no? Però la gran majoria de gent és no generes cultura per mi, me la genero jo, i ha nascut el trap.